Però aquestes persones rebien unes classes, feien uns exàmens, rebien uns diplomes, tot això sota la direcció d'una persona exemplar, que és el Joan Triadú. Va organitzar tot això amb una gran, gran seriositat, amb un gran, gran rigor, fent, en aquest cas sí, la suplència, o sigui, fent una mena de comportament com si fos l'administració catalana, que en aquells moments no tenia. Per tant, això, aquesta vocació d'ocupar el lloc que en un país normal hauria ocupat com l'administració pública, i com quan va arribar la democràcia i la normalitat, doncs això va ser la Generalitat que ho va prendre en mà i ja va estar. Però això va permetre que abans del ple restabliment de la democràcia, abans de la llei d'educació que va de les primeres, davant del 80, quan es decideix que l'escola i que l'escola funcionarà en català, ja hi van haver bastantes escoles que van començar a funcionar en català. I altre cop també és emocionant de recordar que algunes d'aquestes escoles, hi van haver a diferents llocs, però que algunes d'aquestes escoles van ser en llocs com Santa Coloma de Gramenet o Cornellà. Per què? Perquè allà hi havia uns petits nuclis d'aquests mestres que havien rebut les classes i que volien fer-ho, que van convèncer o van trobar-se amb la bona voluntat, les ganes, la sensibilitat, també podríem dir la intel·ligència, de pares i mares que van voler que els seus fills fossin educats en català, amb aquesta voluntat de fet de democràcia, de dir: nosaltres som de Cornellà, nosaltres som d'immigració. Quan dic Cornellà vull dir els barris de Cornellà, oi? O de Santa Coloma, som gent d'immigració, però volem que els nostres nens i nenes tinguin la mateixa educació que els nens i nenes de l'Eixample de Barcelona, i que tinguin, per tant, després els mateixos drets quan aniran a treballar. I doncs tot això, insisteixo, és una cosa petita, no va abarcar tot el que hauria estat desitjable, però és aquesta voluntat, aquesta vocació, aquest començament de l'acció d'Òmnium Cultural. Per tant, la cultura, començant pel que és la base, que és la llengua. Quan recordem això, podem parafrasejar el poema de Salvador Espriu, no? Aquella gent, aquells mestres, el Joan Triadú i els que donaven les classes, els que rebien les classes, i també aquells pares i mares que van tenir la voluntat de que els fills fossin educats en català, van viure per salvar-nos els mots. De fet, ens van salvar els mots, amb una visió molt, molt clara de que, i això sí que està molt en l'origen d'Òmnium Cultural, aquest país no té futur si perd la llengua. Per tant, calia salvar la llengua per assegurar el futur del país. 1961. Entremig, doncs, hi ha l'accés a l'arribada a la democràcia, la recuperació de la Generalitat de Catalunya, un llarg període de normalització en el que, i després si voleu en el col·loqui podem discutir, algunes persones pensaven que potser ja no cal una entitat com Òmnium Cultural, perquè l'ensenyament ja es fa, la cultura ja hi és, i en uns anys relativament difícils, podríem dir, poc brillants per Òmnium Cultural. Però de la mateixa manera que dic que hem de ser molt agraïts als fundadors, també hem de ser agraïts a tots els que van mantenir la vida d'Òmnium Cultural en un període en què era menys brillant. No, ara és molt maco, ara tothom, bueno, no, és un privilegi en aquests moments per mi ser la cara visible d'Òmnium Cultural. Tothom diu: mira que bé, però hi ha hagut uns anys en què no semblava tan brillant. Però si no hi haguessin hagut els que van aguantar durant aquests anys que no era tan brillant, ara no hi seríem. Per tant, hi ha aquest període, si voleu, no tan espectacular, però que Òmnium aguanta el tipus, i on es veu clarament que sí, sí, quina sort, ja tenim la Generalitat, però les necessitats són tan grans que no ho pot fer tot la Generalitat, sinó que cal que des de la societat civil es faci una part de la feina. Sobretot perquè som un país on hi ha una part molt important de població que ha vingut de fora, que ha viscut, i malauradament encara hi ha molts que viuen
aliens al país en el que viuen, que no han fet l'esforç, a vegades per falta d'oportunitat, a vegades pel que sigui, d'aprendre la llengua, i per tant la tasca de catalanitzar en el sentit més noble, no? d'incorporar la catalanitat a una part dels nostres ciutadans continua sent necessària, i ho era als anys 80 i als anys 90. Per tant, hi ha tota aquesta època d'aguantar, de dedicar una part dels esforços a la immigració. I ens situem ara, no? 2013. En aquests moments, parafrasejant el poema de Salvador Espriu, recordeu el poema que diu: hem viscut per salvar-vos els morts i continuar, perquè accedíssiu al ple domini de la terra. Doncs a mi em sembla que així com els de les generacions dels 60 van salvar-nos els morts, ara nosaltres, i vosaltres que sou joves i teniu molts anys pel davant, esteu en el moment d'accedir al ple domini de la terra. I això, accedir al ple domini de la terra, vol dir doncs el que vol dir. Em sembla que ho entenem, no sé el que pensava Espriu quan va escriure el poema, no sé el que pensava, sé o puc intuir el que imaginava i el que desitjava. I en aquell moment li semblava remot, li semblava difícil i li semblava llunyà. Per sort nostra això ara no em sembla ni tan remot, ni tan difícil, ni tan llunyà. Però ara, per què ens plantegem l'accés al ple domini de la terra? Jo, també fent el paral·lel amb el que deia dels anys 60, us deia, als anys 60 calia salvar la llengua per assegurar el futur del país. En aquests moments ens cal salvar el país, i poseu entre cometes salvar, per assegurar el futur de la llengua i de la cultura. O sigui, hem descobert o hem après en aquests anys. Penseu que hem viscut el període més llarg de democràcia i de govern autònom a Catalunya. O sigui, la història d'Espanya ha sigut tan dura i la història de Catalunya dins d'Espanya ha sigut tan atribulada que hem viscut molt pocs períodes de democràcia i de govern autònom. Això què ha fet? Que durant molt temps, i d'una manera molt clara, tot el segle XIX i tot el segle XX, el catalanisme s'ha plantejat com a objectiu col·laborar a la modernització d'Espanya, col·laborar, ajudar a que Espanya es convertís en un país ric. Tot això era l'esperança de que quan Espanya sigui rica, democràtica, desenvolupada, obert al món, perquè no era cap d'aquestes coses, hi haurà un lloc per nosaltres dins d'Espanya. Hi haurà un lloc per nosaltres com a catalans dins d'Espanya. Després d'haver viscut aquest període llarg d'Espanya democràtica, problemes d'una democràcia amb falles, però democràtica, si aneu pel món, és un país democràtic, és un país democràtic. D'Espanya rica, és un país ric, gravíssims problemes econòmics, però de totes és un, si fem la llista dels països rics del món, Espanya hi és, obert al món, és un país obert al món, reconegut, una cultura fantàstica, reconeguda, i l'espanyol és una de les llengües que s'estudia més a França, Anglaterra, Alemanya. Per tant, Espanya té tots aquests atributs als quals des de Catalunya s'ha ajudat a que els tinguin, la cultura en part sí, però, bueno, però la democratització, el desenvolupament econòmic, no hi ha cap dubte que hi hem contribuït molt, quasi bé podríem dir que ho han subvencionat. Per tant, això, aquell objectiu del catalanisme tradicional ja està aconseguit. El que, a més d'haver aconseguit l'objectiu, hem après una lliçó, o hem après una evidència. Espanya té totes aquestes qualitats positives, però el que no vol és ser plural. Té un model molt clar, que és el de l'estat-nació homogeni, i per tant aquella esperança que havíem tingut els catalanistes tradicionalment de quan Espanya tingui tots aquests atributs positius hi haurà un lloc per nosaltres dins d'Espanya, ara sabem que no. Ara sabem que no. Que si volem seguir vivint, tenint la nostra cultura, vivint com a catalans,
no hi cabem, no ho podem realitzar. És a dir, el projecte polític espanyol és incompatible amb el projecte polític català. Que sigui incompatible vol dir que no poden anar un dins de l'altre, però sí que poden anar un al costat de l'altre. Vull dir que a vegades diuen, ah, si voleu trencar, voleu... No, no, volem fer una separació amistosa. Jo ja no faig, a vegades feia una comparació, i ara se m'escapa i la faig, però feia la comparació, com que sou joves no teniu aquesta experiència, però la gent més gran, jo, per exemple, tinc l'experiència d'un divorci bastant amical. Home, clar, si tan amics haguéssim sigut no ens hauríem separat. No, però de dues persones que fan una etapa i que després no passa res. I llavors, vull dir que les separacions no tenen per què ser que no pots veure l'altre i que vols que l'altre s'enfonsi, no, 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 vols que l'altre sigui feliç de la seva manera i tu vols ser de la teva. Dic aquesta comparació, que ara se m'ha tornat a escapar, un dia em van dir, no la facis més aquesta comparació, perquè la parella que es divorcia prèviament ha estat enamorada, i la parella Espanya i Catalunya enamorada, no ho ha estat. No. Perquè això també ens costa a vegades de reconèixer-ho, i tindria que veure en parlar de cultura amb el sentit més ample. La cultura dels catalans ha estat, i ara utilitzo cultura com manera de viure, com mentalitat, hem estat tan pactistes, hem estat tan sempre amables amb l'altre, que ens ha costat de reconèixer que de fet hem estat dintre d'Espanya doncs simplement per les armes. O sigui, la nostra pertenència a Espanya s'explica per les derrotes militars i perquè el model espanyol doncs ha guanyat les guerres. Hi ha dos moments claus, i ara no hem de fer una classe d'història, alguns de vosaltres en sabeu més que jo, no? Però 1714, què passava en aquell moment? Era una mena de guerra europea on els catalans, jo crec que això no és xovinisme, estàvem al bando bo, al bando progressista, al bando obert, al bando partidari de l'imperi austríac, del model, un imperi amb molts territoris, amb unes relacions bastant laxes entre ells i per tant diversos, versus el model dels Borbons, que era els estats-nació homogenis. I van guanyar els Borbons. Pam! I l'altre gran moment, 1939. No, dic això perquè és una cosa que fa pensar, jo no la sé contestar, però fixeu-vos que quan es fa la llista de les malifetes que els humans ens hem fet els uns als altres, i surten llistes de coses terribles, no? El que ha passat amb els jueus, el que ha passat amb els armenis, el que ha passat amb els turcs, hi ha una llista que la podem fer més molt llarga, però amb aquesta llista no hi sortim quasi bé mai els catalans. És a dir, que jo crec que aquelles derrotes militars van ser tan cruels, van ser tan dures, van ser, la repressió després va ser tan forta que no ens va deixar ni la capacitat de reivindicar-nos com a víctimes i dir, escolti'm, no? El govern alemany ha dit, hem de demanar excuses perquè aquells nostres avantpassats van fer unes coses horroroses sota el règim nazi, no? El govern francès ha dit a Argèlia i ha dit, ens vam portar molt malament amb vostès, senyors argelins, no? I nosaltres no hem ni demanat, no, que se'ns reconegui. Bueno, això no sé si és greu o no és greu, però té un costat segurament bo, simpàtic per part nostra, però en canvi sí que penso que ho hem de tenir present perquè explica una part d'aquesta nostra postura tan excessivament de donar la raó a l'altre, encara que sabem que sapiguem que no la tingui. Això és cert, però també és cert, vull dir que està dins de la nostra cultura aquesta incapacitat de dir, va, volem sortir a la llista dels que han rebut malifetes, però en canvi sí que podem sortir a la llista, i això sí que hi ha hagut observadors estrangers que s'hi han fixat, la capacitat de resistència o de resiliència, ara aquesta paraula...